Soc Marcelí Antúnez, he estat a l'obrador de Deltebre Dansa per fer la primera sessió amb els habitants de Deltebre de cara a fer un projecte Bestebre, és el títol provisional, en el que impliqui de manera col·laborativa tot el poble. Aquesta és una sessió que s'ha fet amb el Dreskeleton, en la que hem ensenyat a través del que és el meu dispositiu habitual, una part d'alguns elements destacats de la meva trajectòria, orientat sobretot a explicar el que està sent últimament el meu treball, o una part important del meu treball, que són les obres col·laboratives. Ens he de dir que des de fa ja molt temps m'he sentit sempre atret per la forma i les característiques del Delta, i aquest viatge i el contacte amb els seus habitants m'ha servit doncs, per entendre una mica més què és el Delta, com i de quina manera el Delta es diferencia del reste del món, i també quines són les particularitats d'aquesta terra d'aigua i fang, no? Les seves olors, els seus problemes, la seva pròpia història. M'ha semblat molt interessant en el pla, diguem, purament temàtic, és a dir, a l'hora de treballar amb aquests materials, però també m'ha semblat molt interessant que el contacte que hem tingut amb aquestes unes 25 persones, no?, que han passat per aquests 4 tallers que hem fet aquests dies, m'ha semblat també molt interessant la disposició i la il·lusió que sembla que genera aquest projecte, no? Crec que això pot ser un element fonamental, decisiu i molt positiu de cara al projecte. He de dir que respecte a altres treballs que he fet que podrien tenir un cert paral·lelisme amb el que volem que sigui aquest projecte, no sempre ha estat tan fàcil trobar ja un camí d'entrada en el món particular, en el món social i en el món que genera la pròpia comunitat, no? No sempre és fàcil, sincerament, i aquests dies ha estat, pràcticament totes les sessions, molt interessant veure des de parts més subjectives i personals d'alguns dels que han intervingut, com idees més generals que estan al cor de tothom, i crec que això pot ser molt bo.